Ahir el president parlava de la Catalunya dels 8 milions, la Catalunya potser més plural i diversa de la història, i estic completament d'acord. I crec sincerament també que aquest país, quan més avançat, ha estat quan ha estat a través de la unitat màxima del catalanisme. Per tant, nosaltres, des de, com deia, la diversitat i la pluralitat, no podem fer més que seguir lluitant per millorar aquest país, per millorar l'educació, per millorar la sanitat, per millorar tots els serveis públics i per seguir lluitant per la llengua. Serà una solució per descongestionar el col·lapse perpètua del Parc Taulí. 2. Acord inicial per part de l'Ajuntament de cessió del local, que serà de la seva propietat, prevista el conveni urbanístic de la zona de Santa Teresa a la Generalitat de Catalunya perquè aquesta, en compliment de les seves competències, posi en marxa un nou centre d'assistència primària. 3. Reobertura immediata de l'ambulatori de Fontetes, com a mínim amb els serveis que tenia abans de l'inici de la pandèmia. Aquest fet permetrà alleugerar les llargues llistes d'espera i retards en l'atenció als malalts del cap de Canaletes. Aquesta reobertura estarà en funcionament fins a la posada en marxa del nou CAP a Santa Teresa. 4. Creació i posada en funcionament de tantes vegades demanat d'un consultori a Bellaterra i tantes altres ajornat sense motius aparents. Per la llengua, amb els nostres 26.000 socis, seguim treballant intensament per aconseguir canvis tangibles a favor de la llengua catalana que compartim, tant a nivell global com també aquí a Cerdanyola del Vallès. I ho fem des d'una visió oberta i constructiva, pensant en el fet que la llengua catalana ha de ser per a tothom, la llengua de l'escola i de la universitat, de la salut i de l'esport, i també, és clar, la llengua dels continguts audiovisuals i dels creadors de continguts, de les sèries, del cinema, dels videojocs, de les noves tecnologies i de les xarxes socials. L'11 de setembre, la Diada Nacional de Catalunya ens serveix per recordar que som un poble que ha lluitat durant segles per la seva llibertat i sobirania. Ens fa palès que no renunciarem mai a assolir un estat propi, vista la història dels darrers segles, que ens confirma que és l'única manera de garantir la nostra persistència com a nació. Avui, en una situació excepcional, on la política i judicatura espanyola està més pròxima que mai als postulats ultras, i alhora l'Estat depèn més que mai de l'independentisme per la seva estabilitat, demanem que els partits i societat civil estiguin a l'altura i que tornem a fer passos decidits cap a la consecució d'un estat propi, un estat propi que serà fruit de molt d'esforç, perseverança, bones dosis de negociació, sí, però també de confrontació. Senti la veu de tots solemnament i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti, i qui ha acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li calgui. I via fora, que tot està per fer i tot és possible.
ens hem de mantenir fermes per no perdre de vista l'objectiu, que és la independència de Catalunya. Cal fer feina també des dels municipis, molta feina, això ja ho dèiem quan fèiem campanya per les eleccions municipals, perquè no assolirem la independència si no és des del territori. Nosaltres creiem també que només la unitat ens permetrà avançar i ens farà més fortes per aconseguir l'objectiu final, la llibertat del país. Us necessitem a totes i a tots per seguir endavant. Mobilitzem-nos, sortim als carrers i no defallim per assolir la República Catalana, una república forta, plena, justa i feminista. Tenir sempre en compte que els drets nacionals avançaran només si ho fan els drets socials. Per complir amb tots aquests objectius, també cal un govern de la Generalitat i posar centrar-se en les necessitats dels catalanes i dels catalans, exercint el nostre autogovern, afrontant els reptes que tenim com a país, com l'augment de la desigualtat i l'emergència climàtica. I d'una vegada per tota posa remei als problemes que tenim a l'educació, la sanitat i l'habitatge. Com ens va assenyalar l'1 d'octubre, només una lluita popular, massiva, desobedient i insurreccional pot posar contra les cordes de l'Estat i ens pot portar a la independència. I la responsabilitat està a les mans de la classe treballadora. Som els únics que no tenim res a perdre i tot un futur a guanyar, com ho hem demostrat sent al carrer en totes les lluites dels darrers anys, en defensa dels interessos populars, contra les retallades, els desnonaments i altres problemes socials i ambientals. Que Catalunya sigui un estat independent aportaria recursos suficients per cobrir totes les nostres necessitats de despesa actuals i fer front a noves despeses, per exemple, en l'àmbit de la salut. Podria augmentar la inversió en els CAP, com el de Fontetes, Canaletes, Serra Parera de la Farigola o el CUAP de Cerdanyola-Ripollet, o construir nous hospitals, com el desitjat Ernest Lluch. Podríem millorar els salaris dels professionals mèdics, augmentar les plantilles i els serveis i reduir les llistes d'espera. Socialistes de Catalunya estem esperançats en la capacitat del nostre país per assolir un futur millor. Un futur en una Catalunya que haurà superat les ferides, que haurà retrobat la seva cohesió social i la seva convivència, que haurà reduït les seves desigualtats i generat una prosperitat compartida, que haurà avançat encara més en la igualtat entre dones i homes i en la integració de la diversitat, que haurà recuperat el seu lideratge social i econòmic a l'Europa unida, de la democràcia i l'estat del benestar, i a l'Espanya del progrés, les llibertats i la pluralitat territorial i cultural.